Bon dia, doncs avui hem vingut per la zona est de Manhattan i estem enfront justet del Guggenheim. This is the front gallery. I a pocs metres del Guggenheim tenim el Museu Metropolità, el Met, que està aquí davant. I vamos, al costat de Central Park. Avui el dia és tot així, no se poden dir moltes coses. Ai. Esta perspectiva es total. I per als més fans de les pel·lis de Woody Allen, això és Sutton Square, Sutton Place Park, que és, per exemple, el lloc de l'escena final de la pel·li de Manhattan, amb les vistes al pont de Queensboro. I això que es veu allà davant és la illa de Roosevelt Island, que està entre Manhattan i la zona de Long Island. I és una illa enmig. Okay, no? I així, entre la primera avinguda i la 46 ens trobem la ONU. I esta és Washington Square, un parc i una plaça, així per la zona baixa de Manhattan, plena de gent avui, és dissabte i se nota. I seguim ara passejant pel Soho, un dels barris de Manhattan, i és tot caríssim. Estic entrant en moltes tendes, però cada xina és caríssim, inclús el que està pel carrer és prou car.